Podem readreçar el compte de la UA, tant @ua.es com @alu.ua.es, al nostre nou compte d'Outlook, que acaba en @mscloud.ua.es, d'una manera bastant senzilla. Accedim al producte Outlook, a l'aplicació d'Outlook dins d'Office 365 i entrem a la configuració, que és esta rodeta dentada, i anem a opcions. En opcions tenim comptes connectats, fem clic i fem clic en crear un nou compte connectat. El que farem és afegir l'adreça electrònica de la UA que volem readreçar. Escrivim també la contrasenya del nostre compte de la UA i fem clic en següent. Intentarà connectar i ja tindrem la connexió de comptes feta. Ara únicament hem de confirmar des del compte de la UA un enllaç que ens han enviat. Accedim a webmail, al compte de la UA, i dins del compte de la UA tindrem una verificació. Simplement hem de fer clic en l'enllaç. I una volta fet clic en l'enllaç, ja tenim disponible, com veurem, el nostre compte. En cas que no s'active l'enllaç, que pot passar a voltes, és tan senzill com seleccionar-lo, copiar-lo, anem a una finestra nova del navegador, la peguem i ens activarà el compte. El correu electrònic s'ha de fer verificat correctament. I entrarem a Office 365, eixirem de la sessió, tancarem la sessió i tornarem a accedir a la sessió. Una volta dins del nostre compte, tornem a Outlook i ja veiem que hem connectat correctament i que entre els nostres comptes ja tenim la possibilitat de seleccionar el compte de la UA o el compte de MS Cloud com a remitent. I això és tot el que hem de fer.